Mataró Retro, films del Mataró d'ahir. Esteu tots? Aquest presumpte acord que consistiria... El que es va acordar va ser molt clar. Quines són les forces polítiques que defensen amb coherència els electorals o partidistes a termini curt i en funció del que pot ser còmode? Gràcies. I jo us agraeixo molt que ens hagueu rebut, de veritat. Gràcies. Tens filmacions de la nostra ciutat? Vols compartir-les amb nosaltres? Entra a la nostra plana web i informa-te'n. Mataró Retro, films del Mataró d'ahir.